Bon diumenge, el veig estar jo amb l'aire condicionat, mirant la tele, i en Jordi ve per allà per fer un puto vídeo. Fritur. Estic fins en els collons, ja me'n vull anar de vacances. Oi, hola, com anem? Ja som en Marc Mas, Marc Plus, Marc Mor. Potser me coneixeu d'altres vídeos de Fritur. Això és Fritur Adventure. Bueno, començam el fritur amb un pot de pesca de llambes en el gol blau. Vinga, va! Come on! No, Tashim! Big one. Take it! Come on! T'ha pitjat dret. No, he notat algo, en serio. Bueno, no està anant molt bé això, eh? Baila. Okay, and now we are in Plaça dels Morers. Estem allí i toca fer de port típic mallorquí. De posar i roba. Feis això en les xarxes. Vinga. Així no, collons, així no. Vinga. Ample, que han de caure dins. Oh, esteu collons, quina puta porqueria. Es posi. Bien. Justament no hi hagi robers en robes ara mateix, però bueno, això és el que tenim. Així se fa. Molt bé. This is escalada, típica de Sant Llorenç. Plaça de l'Ajuntament. El casco? Ok. Come on. Vinga. Oh, veus, això és coronut. Ok, this is Mallorquian Capea. Victoro in Mallorca. Victoro, we have one volunteer over there to make toro. A torero. A classic torero. Matador. Adiós. ¿Tiene un año? Ja, roba tu Déu. Tu me l'he trobat aquí. Ja. Toro! Paella! Toros! Now we are here in the National Swimming Pool of Sant Llorenç del Cardassar. We are going to do a snorkel. Mallorca snorkel. Snorkel! La millor manera de llevar un fritur amb un pot de ioga en el lloc de descans de Sant Llorenç.